Si és el primer diumenge, després de la lluna plena, immediatament després de l'equinòcia de primavera, és que Rams. És a dir, que per Rams el dia dura el mateix que la nit. També és per Rams que comença la Setmana Santa i les vacances escolars. Sembla ser, però, que ja fa uns quants mil·lennis ja es feien celebracions amb l'arribada de la primavera, tot coincidint amb la primera lluna de l'estació. De fet, el dia de Rams seguim la tradició cristiana i recordem l'entrada de Jesús a Jerusalem amb els seus deixebles durant la Pasqua jueva, la Pessà, que és quan els jueus celebren la sortida d'Egipte. L'Evangeli ens diu que Jesús va ser rebut amb alegria per la gent de Jerusalem, que el van rebre al Sant Palmes i branques de llorer i d'olivera per donar-li la benvinguda. En aquell temps, la gentada que havia vingut a la festa, quan va saber que Jesús arribava a Jerusalem, collí palmes i sortia a rebre el cridant: Hosana, beneït el que ve en nom del Senyor. A Catalunya, tradicionalment, inspirant-se amb el que va passar fa 2.000 anys, el dia de Rams es celebra a l'Església, beneint el palmó, la palma o branques de llorer i d'olivera, i que generalment són els padrins que ho han regalat als fillols. Actualment, però, i fruit del laïcisme, les festes religioses han anat perdent importància, però la festa de Rams segueix concentrant moltíssima gent a la porta de les esglésies per beneir la palma. Avui en dia, qui més gaudeix de la festa són els petits, que venen diumenjats, surten de casa a lluir els seus palmons. Davant de l'església, pares i fills esperen a mossèn Jordana, que després d'explicar què és la festa i seguint el ritual, beneeix palmes i palmons. El moment és esperat per la canalla. La gràcia està en picar molt i ben fort, tot mirant d'escapçar el palmó al màxim possible durant la relativament curta estona que dura la benedicció. En acabat, i amb la benedicció ja feta, del que es tracta és de que tots els petits es mengin les gominoles, xutxes i xocolatines que pengen i decoren els palmons.